Molt bé, doncs després d'haver fet el taller de les 3 pilotes, ja podem començar a practicar. Avui començarem treballant amb una pilota. Sí, ja ho sé, jo també sóc d'aquells que diu si tinc les 3 pilotes, per què he de començar treballant amb una? Però la idea és agafar una mica el tacte de la pilota i començar a controlar una miqueta la coordinació oclo-manual. Doncs bé, començarem jugant una miqueta amb aquesta pilota. La llançarem amb una mà, la llançarem amb l'altra mà, la canviarem de mà, la canviarem ràpid, la canviarem lent, i ara intentarem jugar amb diferents parts del cos, com per exemple amb el genoll. També podem intentar jugar amb els peus. O amb les vostres mans i braços. I fins i tot amb la roba que porteu. Per acabar de practicar amb una pilota, jo us faig una proposta. Penseu un repte i el graveu en vídeo. Jo us proposo aquest. A veure si us surt.